tiradors de bloc de gel tenim la bombona de CO2. Problemes que ens pot donar la bombona de CO2. Una, que se'ns acabi. Ens ho indicarà això i també ens ho indicarà que no sortirà cervesa. Sempre comprovarem d'obrir. Vale? Open, cap allà, close, allà. I mirarem que aquí això hi hagi pressió. Com hem comentat, 2,5. Si està menys, ens sortirà poc filet, no?, de cervesa. I si fiquem màxim 3, que això no ho heu de tocar en principi mai. O sigui, ara aquest mateix el tenim a 2,5. Sí? Una altra problemàtica que ens trobem és aquesta. Val? I l'altra problemàtica que també ens solem trobar és les connexions. Que d'aquí no ho hàgiu posat bé o que d'aquí tampoc s'hagi posat bé, pot ser que també hàgiu perdut gas durant el moment d'entre la instal·lació de que s'ha muntat fins que comença la festa. Anar sempre al tanto.